El mestre Pineda actuarà a la sessió inaugural de la nova seu, però avui el torn és per un altre clàssic, The Last Picture Show, o la història d'un cinema de poble que tanca. Rodó. Abans de l'última sessió, col·loqui per evocar la nostàlgia i també mirar al futur. Les obres d'aquesta nova seu van començar el 2004, fa 7 anys. Estava previst que s'inaugurés el 2009, i els retards han estat constants fins avui. Quan s'obri, la Filmoteca renovada aspira a atraure també un nou públic. El riu vermell, el western clàssic de Howard Hawks, és l'últim rotllo de cel·luloide que passarà per aquesta cabina de projecció. John Wayne i Montgomery Clift també es volen acomiadar, abans que aquest refugi per a molts apagui els llums definitivament.